La Conca de Barberà és la primera comarca tarragonina que posa en marxa una agència comarcal de l'energia. S'estrenava aquest dimarts en un acte a Conca Activa, l'organisme que l'acollirà. L'agència té com a objectiu potenciar la millora de les polítiques d'estalvi i eficiència energètica dels municipis de la comarca, a més de donar suport a la gestió energètica dels pobles adherits, que de moment són un total de 14, entre ells Montblanc i l'Espluga de Francolí. Entre les primeres accions que es volen dur a terme destaca establir un protocol i un pla per a la pobresa energètica i promoure una taula comarcal de l'energia per debatre quin ha de ser el model energètic de la Conca. També, com a primera acció, s'analitzaran les factures energètiques dels ajuntaments per començar a establir mesures d'estalvi. I es tracta doncs, de treure tot allò que tenim als calaixos, que fins ara ningú ha tractat i que poden revertir en els pressupostos municipals i de rebot també a la ciutadania, perquè si existeix aquest estalvi, aquesta racionalització de tot aquesta, que al final es transforma en diners, no? Les accions que farem, doncs els municipis disposaran de més capacitat econòmica per fer d'altres coses. Tenim una feina a fer, que és revertir la situació climàtica que tenim actualment. La Conca és pionera en implantar aquest servei a les comarques de Tarragona, que ajudarà els municipis a ser més sostenibles. Asseguren que serà una eina útil per buscar energies alternatives i establir un model comú a tota la comarca. Jo penso que és una fita molt important pel nostre territori, la creació d'aquesta agència comarcal de l'energia. Penso que el temps donarà la importància que avui poder no, encara sembla que no té, però el temps ens la donarà. I penso que és un orgull, tal com deia la presidenta de la Diputació, que siguem nosaltres la comarca pionera en establir. Realment la Conca de Barberà és una de les comarques de la demarcació de Tarragona més actives en el sentit del canvi climàtic i de les iniciatives de desenvolupament econòmic i rural d'aquesta zona. I per tant, des de la Diputació valorem molt positivament que novament amb aquesta qüestió del canvi climàtic i de la transició energètica, doncs la Conca torni a estar a l'alçada i sigui, en aquest cas, pionera. L'Agència Comarcal de l'Energia de la Conca de Barberà es va presentar en una sala d'actes de Conca Activa que es va quedar petita. Es van fer diverses ponències, entre elles la del meteoròleg Francesc Mauri o la dels responsables de l'Agència Local de l'Energia d'Osona, en la qual la Conca s'ha emmirallat.